Bon dia a totes i tots. Benvinguts en aquesta segona jornada em, de formació que hem organitzat des de Prodeca, des de l'àrea de coneixement i estratègia. Tenim per endavant 1 hora i 30 minuts, 1 hora i mitja, per parlar de les novetats d'Intrastat del 2022. Suposo que molts de vosaltres ja esteu al dia, que hi ha hagut alguns canvis que haurem de tenir en compte a l'hora de gestionar les nostres exportacions. Per fer-ho tenim en Guillem Reixac, que és del Departament Fiscal Del Viló. Del Viló és un despatx d'advocats molt reconegut, especialistes, entre altres coses, en temes d'exportació. I ell doncs, ens guiarà una mica, ens donarà una mica de llum sobre aquests canvis. Abans de donar-li pas, us volia agrair a tots, a les més de 40 empreses que us heu apuntat, pel vostre interès en les jornades, i també comentar-vos una mica la dinàmica. Com esteu veient, la jornada s'està gravant, seguint el vostre consentiment, el consentiment que vau donar quan us vau apuntar. Si voleu fer alguna pregunta, teniu un xat que la podeu anar escrivint, i jo mateixa la recolliré i al final, doncs, els últims 15 minuts, amb en Guillem, li farem arribar i intentarem resoldre els vostres dubtes. I ja està, comentar-vos també que demà o passat demà, uns dies més tard, rebreu un e-mail amb els apunts, amb el PowerPoint que en Guillem Reixac farà servir per a aquesta presentació. També rebreu un enllaç al nostre YouTube, on estarà penjada la jornada, per si la voleu tornar a veure o compartir amb algú que pugui estar interessat. I també un qüestionari de satisfacció de la jornada per saber en què podem millorar, si és que hi ha algun punt. I també explicar, que ens digueu quins punts d'interès teniu en les formacions. I això seria tot. Crec que ja podem donar pas a en Guillem Reixac. Guillem, Bé, hola, bon dia. bon dia, Eva, moltes gràcies. Moltes gràcies a Prodeca també per l'oportunitat. Moltes gràcies a vosaltres per assistir. Doncs, com deia la Eva, encararem una miqueta què és l'Intrastat, per a aquells també que potser no l'utilitzin en el dia a dia, i bé, també sobretot aquests canvis de 2022 i com adaptar-nos al canvi. Bé, com deia, nosaltres som un despatx advocats amb un focus important a empresa, exportació, però també en la innovació, i per tant proposarem també una mica solucions per adaptar-se a aquests canvis que ens imposa l'administració, i bé, doncs amb permís us posaré la presentació i així començarem a partir d'aquí. Guillem, si em disculpes un segon, només comentar això, que tothom apagui els seus micros i si podeu també apagar les càmeres, perquè ho estem gravant, més que sortireu també en càmera. I ja està, perdona la intromissió i endavant. Tu mateix, tot teu, Guillem. Aviam si podem posar la presentació. Bé, perfecte, aquí ho tenim. Doncs, com deia la Eva, el tema a tractar són les novetats en la declaració d'Intrastat, que ja ha començat ara en 2022, per tant, ja està a ple efecte. Aleshores, bé, farem una mica de marc d'introducció, què és l'Intrastat. L'Intrastat, que és un sistema que crec que coneixeu, o si no coneixeu, us explico una mica. Ja porta un temps en marxa, en el 93, des de la integració de la Unió Europea. Clar, anteriorment teníem el sistema duaner que permetia fer una mica de recollir dades d'aquests intercanvis entre països, del trànsit de mercaderies entre els països de la Unió Europea. I bé, l'entrada en el mercat comú va eliminar aquestes barreres, principalment per bé, però això representava un repte, diguéssim, a l'administració per conèixer exactament aquests intercanvis, quines eren les magnituds. Aquest va ser el motiu d'introduir aquesta declaració, l'Intrastat, que comença a operar l'1 de gener del 93. Com deia, reemplaçava les declaracions de duana com a font d'estadística, perquè principalment es tracta d'una declaració estadística, en aquest sentit.
és una declaració estadística que té diverses vessants importants. Mesuren la balança comercial d'un país, és a dir, és informació que pels governs resulta interessant per saber en quin grau, diguéssim, estan exportant i estan important. La balança comercial, finalment, és la diferència entre les exportacions i les importacions. Això és important per saber quin és el dèficit o el superàvit comercial. Potser ho hem sentit diverses vegades a les notícies, si tenim dèficit comercial, això té implicacions a la macroeconomia rellevants i, per tant, és informació pels governs cabdal, en aquest sentit, per fer planificació i, en fi, perquè es puguin fer activitats per potenciar més les exportacions, reduir les importacions de certs productes i l'estadística referència dintre del mercat intracomunitari, en aquest sentit, és l'Intrastat, pròpiament. És una estadística que serveix, com us deia, per implantar polítiques per afavorir, afavorir les exportacions, principalment, i afavorir les importacions d'aquells productes potser que siguin més interessants també a potenciar en el mercat interior i, evidentment, també potenciar accions de comerç, com seria el cas de Prodeca en aquest sentit, potenciar el producte interior per treure'l a l'exterior i saber, diguéssim, en què s'ha de potenciar, en què es pot potenciar en aquest sentit. I, a més, important també pels estats, però també per les empreses, permetre una planificació de les necessitats futures d'infraestructura. És a dir, aquí es recull, diguéssim, quin és el canal o els canals més utilitzats i en funció de les disponibilitats reals, actuals, permetre o intentar planificar, diguéssim, aquest acompanyament amb les infraestructures necessàries. Això és molt important per les empreses, no només pels estats, perquè el fet de voler exportar xoca contra la possibilitat de tenir bones carreteres, un bon sistema de comunicació, ferrocarril, tot el que acompanya en aquest sentit a l'exportació pròpiament i a la importació també, que no deixa de ser important. Per altra banda, és una eina molt interessant també per les empreses, perquè finalment l'Intrastat recull moltíssimes dades de moltíssimes empreses a Espanya, però a tota Europa també, i per tant tota aquesta informació que recull l'Institut d'Estadística, però bé, sobretot les institucions europees d'estadística, està a disposició dels ciutadans i en particular de les empreses, que poden fer servir aquesta eina per planificar una miqueta, per veure també en el seu sector, diguéssim, quin és el volum d'operacions que es mouen en cada un dels països de la Unió Europea. Per tant, eventualment, voler pensar en obrir un mercat sí que és important també dintre del productes, perquè tenim una classificació molt extensa de productes, per tant, realment es pot anar bastant al detall en aquest sentit, permet això, fer un estudi de mercat pròpiament, veure quines són les magnituds, quins són els fluxos que es produeixen. Com dèiem, la penetració en el mercat d'un país en concret dintre d'un producte, quin és el volum de transaccions i com es fan aquestes transaccions. És a dir, es pot anar tan al detall, saber si realment el transport d'una mercaderia en concret o d'un producte en concret es fa més per carretera, es fa més per tren, es fa més per vaixell i per tant, o aeri, serien bàsicament els canals més utilitzats i, per tant, veure una mica i intentar poder diferenciar en aquest sentit aquest transport que també és important. Podem veure potser que en un producte en concret no hi ha gaire entrega aèria i, per tant, això vol dir que la disponibilitat del producte, diguéssim, amb una certa immediatesa, no hi seria tant i, per tant, detectant aquí un nínxol de mercat o una oportunitat, diguéssim, que les empreses podríeu fer servir, aprofitar i utilitzar. Aquesta informació, com us deia, està a disposició del públic, de les empreses,
us he deixat aquí un enllaç on, diguéssim, l'eina, perquè ben bé és una eina, no és ni una pàgina web, és online, però té moltíssimes possibilitats i moltes en fi, particularitats en aquest sentit, en què es poden realment configurar moltíssim el detall. Us he fet una miqueta, doncs, això, una captura de pantalla on veieu, això, quin és ben bé l'eina. Sembla quasi bé més un programa que una pàgina web en aquest sentit. Realment es veu molt detall, és a dir, es pot configurar fins a veure, doncs, com us deia, un producte concret, per un país en concret, segmentat per mètode d'arribada, segmentat per mesos de l'any. Cert que cada cop, diguéssim, està més refinada aquesta informació. Per això també els canvis que estem abordant avui, que vindran ara, que han vingut ja pel 2022. La sèrie, diguéssim, temporal sí que és des de l'inici, des del 93, però es veu també una evolució en aquest sentit de com ha millorat també l'estadística i permet una mica veure aquesta càrrega administrativa a vegades que es veu a l'Intrastat o que s'imagina, pensem que és l'Intrastat, doncs quin és el sentit i bé, quina utilitat tenim, diguéssim, aquesta càrrega que assumim, però que alhora té un retorn. M'agrada pensar que no només fem feina, sinó que ja que fem aquesta feina, doncs la podem rebre a canvi i puguem fer una miqueta d'ús del que les institucions, diguéssim, ens ofereixen. És una eina molt interessant, us convido de veritat a que hi feu un cop d'ull. Té una mica de complexitat, potser, i això seria potser objecte d'una pròxima presentació, però és una eina molt, molt, molt interessant i molt útil. Com dèiem, doncs, l'Intrastat, que és el que ens ocupa, és una declaració que és informativa, és efectes estadístics, però és una declaració obligatòria. És a dir, les empreses estan obligades a reportar aquest model Intrastat a partir d'uns certs llindars, que ara estudiarem, però en tot cas, bé, enfocarem una mica o marcarem una miqueta qui són els obligats a declarar. En aquest sentit, obligats a declarar serien les persones jurídiques, enteses també com a persones jurídiques, tot i la paradoxa, les entitats sense personalitat jurídica, és a dir, tot el que serien associacions, comunitats de béns, hi hauria, diguéssim, també s'ampliaria això en aquest espectre. Hi ha una particularitat que són aquelles empreses no establertes. No sé en el vostre cas si podeu tenir alguna col·laboració o alguna matriu o filial amb algun país estranger per alguna particularitat que tingueu pròpiament en l'exportació. Les persones establertes, diguéssim, no estarien obligades en si per elles mateixes a realitzar les declaracions, d'acord? Però sí realment tenen una obligació finalment de declarar les seves exportacions i importacions dintre d'Europa. Recordem, l'Intrastat finalment es declara en els moviments de béns dintre de la Unió Europea. Com us deia, els no establerts no estarien obligats a presentar-ho, però perquè ho estarien els representants fiscals dels no establerts. Tota persona jurídica o no, que no tingui una presència física, diguéssim, en l'Estat, el que obliga, si té una operativa, diguéssim, és a anomenar un representant fiscal, que és qui atendrà totes les declaracions recurrents i despatxarà qualsevol tràmit amb l'administració. Com a nota curiosa, les persones físiques no estarien obligades a presentar l'Intrastat, excepte en el cas que importin vehicles. Vehicles, ara veurem que haurien de ser o molts vehicles o vehicles d'alta gamma perquè realment els llindars són alts. Ara els veurem, sobretot per una persona física, per tant, he deixat això només una mica nota curiosa.
Hem de recordar que no només la persona que fa la venda, l'empresa que fa la venda seria l'obligada a declarar, sinó que hi ha diversos operadors que, tot i no realitzar pròpiament vendes de mercaderies, sí que estarien intervenint en la cadena de control, la cadena logística. Per tant, aquí és aquesta figura d'intermediaris, doncs, com poden ser operadors logístics que tinguin, doncs això, potser un magatzem aquí, dipositaris, empreses que pugueu fer un tractament de béns en aquest sentit, és a dir, que potser no feu la compra del bé en si, sinó que importeu un bé de la Unió Europea perquè en fareu un tractament aquí. Estic pensant, doncs això, tècnicament es diu el perfeccionament, però bàsicament és portar material o incorporar material de la Unió Europea dintre dels vostres productes pròpiament. Potser no està en el cas de les empreses d'alimentació, però sí, ho pot ser perquè tingueu, per exemple, alguna línia d'empaquetatge o feu alguna transformació en productes europeus. És cert que és una mica específic, però és cert que el perfeccionament de béns obligaria també a les empreses que no compren aquest bé, però sí que el tracten, sí que el reben en les seves instal·lacions, a realitzar aquesta declaració d'interestat. Com us deia, també hi haurà la possibilitat de tenir els béns en consigna. D'aquest tema també en parlarem més endavant, sobre les diferències entre el que es ven i el que es declara a l'interestat, perquè l'interestat no és exactament el contingut de la factura, sinó que li hauríem de donar un tractament diferent amb algunes particularitats. Els béns en consigna, finalment, és si teniu un magatzem en un altre país de la Unió Europea i, en aquest sentit, si només tractéssiu béns en consigna, és a dir, tinguéssiu els béns localitzats en una Europea, també hauríeu de declarar, diguéssim, aquest transport i aquests béns en consigna, tot i que encara pròpiament no estiguessin venuts. Com us deia, la declaració d'interestat presenta uns llindars sota dels quals no hi hauria la necessitat de realitzar la declaració. Aquest llindar va començar amb 200.000 euros. Hi ha uns anyets que aquest llindar es va augmentar en aquest sentit per facilitar una miqueta empreses més petites que no poguessin atendre, diguéssim, aquesta càrrega administrativa i, per tant, el llindar des de fa uns anys és en 400.000 euros, però cal diferenciar tant l'expedició com la introducció. És a dir, tenim un llindar de 400.000 euros de venda i un llindar de 400.000 euros de compra. És important assenyalar que són declaracions separades, dependents. Vol dir que podem superar perfectament aquest llindar per l'expedició i no tenir-lo per la introducció i, per tant, venir obligat a presentar una declaració d'interestat per a aquesta expedició, o bé, a l'inversa, tenir-lo per la introducció i no tenir-lo per l'expedició en aquest sentit. Per tant, és cert que vosaltres que feu promoció dels aliments catalans esperem que el llindar sigui per l'expedició, però bé, com us deia, també hi ha un tractament important tenir en compte la importació o la incorporació de béns. Finalment, les empreses catalanes també necessitem adquirir dels proveïdors europeus, en aquest sentit, matèries primeres i per tant, és important també tenir en compte aquest llindar d'introducció perquè hi pot ser. No s'agrupen, és a dir, sobre aquests 400.000 euros, si els superem amb les vendes, perfecte, hem de fer la declaració. Si els superem amb les compres, ok, també. I en canvi, si estem en 200.000 i 200.000, tot i que sumats superéssim aquest llindar de 400.000 euros, no estaríem obligats a realitzar la declaració de l'interestat. Quan comença a comptar aquest llindar o quan és el naixement de l'obligació de reportar l'interestat? És durant l'any en curs.
És a dir, és important doncs, tenir un cert control sobre aquestes vendes. Estem parlant de vendes a la Unió Europea, evidentment. Ara detallarem una miqueta els països també. Hi ha alguns països que no estan inclosos. En aquest cas, però, doncs, l'obligació que neixi en un any en concret, és a dir, en el mes d'octubre o novembre, seria possible d'haver de realitzar una declaració d'interestat, tot i no haver-la realitzat des de principis d'any. És a dir, és en el moment en què superi durant l'any corrent aquest llindar de 400.000 euros que vindríem obligats a realitzar aquesta declaració d'interestat. Atenció, com destaco, les declaracions parcials. Aquestes declaracions parcials són justament en el cas doncs, de no venir declarant durant tot l'any l'interestat, però superar de sobte aquests llindars i, per tant, vindríem obligats a fer aquestes declaracions que es diuen parcials, que voldria dir doncs, que declararíem les operacions realitzades en el mes de novembre i de desembre. Això no ens obliga a realitzar i a regularitzar tot l'any, sinó que seria a partir de la superació d'aquest llindar en què vindríem obligats a reportar les dels següents mesos. Per tant, atenció. L'extinció de l'obligació, en canvi, en aquest cas, un cop superat un any en concret aquesta exportació, ens obligaria a reportar, per poca activitat que tinguéssim, qualsevol operació en l'any següent. És a dir, que només superat un llindar un any, l'any següent s'hauria de declarar tota operació, per petita que sigui, per baixa de volum que tinguem, també hem de tenir en compte que hauríem de reportar aquest interestat. En què consisteix, doncs, l'interestat? A la primera diapositiva, que no ho he comentat, però sí que teníem un exemple de com era aquesta declaració. Permís, us la poso perquè és interessant. Aquesta declaració que jo no vaig conèixer, però per sort, perquè realment ja és una declaració, diguéssim, que té bastant de detall. Com veieu, això és el formulari que s'omplia en el seu moment, un formulari que s'omplia a mà. No hi havia, en el 93 encara les facilitats informàtiques que tenim avui. I bé, ara passarem a veure una mica com queda aquest formulari a dia d'avui a través de la pàgina web de l'Agència Tributària. Com us deia, quin és el contingut de la declaració? No ha canviat tampoc especialment gaire des del moment del llançament. Ha canviat més aquest any, quasi bé et diria, que en els anys anteriors. Informaríem l'estat membre. En el cas d'introducció, seria l'estat membre d'origen del bé. Introducció entenem com a importació. Per tant, quin és el país on hem fet la compra i l'expedició, quin és el país on arribaran aquests béns. La província, que és una pregunta que m'han fet sovint en aquest sentit, quin és el destí de... S'ha d'informar una província espanyola, evidentment, no hi ha el detall de totes les províncies europees. En la introducció, quin és el destí d'aquesta compra, és a dir, la nostra província, en aquest sentit. Penseu que tenim la possibilitat de tenir diversos centres logístics o estar situats en diverses províncies, per tant, li haurien de donar exactament el destí on arribarien aquests béns. I en l'expedició, al contrari, que en la partida anterior, hauríem de donar quina és la província d'origen, és a dir, des de quina província espanyola surt aquest bé cap a l'estranger. Aquí tenim el primer canvi per 2022, són les condicions d'entrega. Bàsicament és l'Incoterm, que tots potser coneixem i si no bé faig un breu resum. És un codi que dona una ubicació, diguéssim, d'aquesta entrega dels béns. Saber si el transport el realitzem fins a la frontera, si el realitzem fins a on hi ha el proveïdor directament, on hi ha el client, si el proveïdor ens l'entrega directament als nostres magatzems, si ens l'entrega potser amb un punt logístic intermig, és important tenir aquesta nomenclatura bastant al cap perquè s'ha d'informar i, de fet, és un dels canvis. S'han ampliat, en aquest sentit, per aquest any,
les nomenclatures d'Incoterm fins ara eren menys, ara s'han detallat una miqueta més, per tant, doncs, en cas de tenir alguna operació que s'inclogui dintre d'aquestes noves categories d'Incoterms que s'han donat per aquest any, doncs preveu-la per poder-ho informar. Tindrem el tipus de transacció. Això és un canvi encara més important que el de l'Incoterm, o les condicions d'entrega. Per què? Doncs perquè aquest tipus de transacció ens ha canviat. Tenim una numeració diferent i unes subclaus diferents també a informar. Per què és encara més important? Bé, perquè dona més detall, però sobretot perquè pot invalidar el sistema que vinguéssim fent servir fins ara, doncs perquè un canvi en la nomenclatura finalment pot o bé fer enviar informació errònia si encara estem fent servir nomenclatures antigues, o bé, com us deia, directament invalidar la càrrega d'informació a l'agència tributària, que és l'encarregada, diguéssim, de remetre aquesta informació als serveis estadístics, i, per tant, tots aquells que vinguéssiu realitzant aquesta declaració d'interestat a través d'un programa informàtic propi, ja sigui de logística, ja sigui de comptabilitat, doncs hauríem de revisar-ho perquè sí que és veritat que la càrrega d'un fitxer, si no s'actualitza, pot donar error. Tractarem aquesta qüestió més endavant, que és justament també un dels motius de facilitar aquesta transmesa d'informació, poder-ho informatitzar i poder-ho tractar més fàcilment. Haurem d'informar igualment aquesta declaració. El contingut d'aquesta declaració inclourà el mètode de transport. Com us comentava, n'hi ha algun més, una miqueta més exòtic, però els tradicionals, marítim, ferrocarril, carretera o aeri. Haurem d'informar de la mercaderia. Crec que si estem aquí i ja hem fet l'Interestat, coneixereu el detall fins on va aquesta mercaderia o el detall d'aquesta mercaderia. Per fer-ho s'utilitza aquest codi NC, que és l'abreviació de nomenclatura combinada. Aquest codi és molt detallat. Si algú no ho ha vist, convido a veure-ho, perquè realment tenim moltes categories i estan molt desglossades i, per tant, s'ha d'encaixar bé el producte. Com tot, hi haurà productes que exactament no quedin encaixats o que no estiguin previstos, però realment, així com en altres aspectes estadístics, diguéssim, és fàcil trobar-se amb alguna activitat o alguna qüestió que no estigui prevista. Aquesta nomenclatura combinada realment m'hi he trobat poques vegades de dir que no trobar un producte o no saber encaixar un producte, perquè realment és molt i molt detallada. Aquí no hi ha canvis, la nomenclatura combinada segueix sent la mateixa, sortosament, i, per tant, bé, es tracta només de continuar, diguéssim, tenint aquesta categorització. És la mateixa també que es fa servir per exportacions i, per tant, és un codi internacional, és fàcil tant per les introduccions com les exportacions que tingueu aquest codi informat per part del vostre proveïdor o per part de l'operador logístic. Novetat de 2022, molt important, a diferència del canvi, informar del país d'origen. Aquesta novetat, diguéssim, implica en la declaració perquè, evidentment, com us deia, tenir aquesta mecanització de la informació és molt important, sobretot en volums més elevats. Fa quasi bé imprescindible tenir aquesta automatització i la introducció de nous apartats, nous camps dintre de la declaració implica una adaptació dels sistemes i, per tant, en el cas de transmetre un fitxer amb el mateix format que es venia transmetent fins ara, que pugui donar, amb quasi bé tota probabilitat, error. Què informem amb el país d'origen? Pararé un momentet perquè realment és una novetat d'aquest any i és important que puguem veure què és el que ens demanen. El país d'origen
es refereix a la mercaderia i, per tant, a la mercaderia que enviem en aquest sentit. És a dir, no és el país des del que ho enviem, com podia ser fins ara, i que seguim informant en aquest sentit. Nosaltres, com a exportadors o com a importadors, doncs detallem qui ens fa la venda. Es tracta d'informar d'aquest producte d'on ve, on ha estat produït. Esperem que en principi, doncs, a través de la Prodeca, finalment, la majoria de país d'origen serà local. De tota manera, és cert que hi ha la possibilitat que dintre dels enviaments pugueu incloure productes produïts a fora de la Unió Europea o dintre de la Unió Europea perquè els haguéssiu importat en algun altre moment i, per tant, es fa obligatori tenir aquest seguiment del país d'origen de les mercaderies per poder informar en la declaració. Entenc que, com us deia, que no és molt... no hi haurà molta casuística, diguéssim, amb els assistents d'avui, ho esperem, però sí que és important que ho puguem detallar i, sobretot, com us deia, poder ajustar els programes i en fi, la mecànica per posar la declaració per adaptar aquest camp, aquesta novetat, diguéssim, que ens inclouen per aquest any. No és la més feixuga, he deixat la més feixuga per la darrera, perquè realment és el canvi més important en aquest sentit. A continuació, doncs, per ordre, diguéssim, del propi model, informar del règim estadístic, és a dir, quina és la finalitat d'aquest moviment, d'aquesta transacció que estem reportant en l'intrestat, és a dir, si estem parlant d'un transport per a un destí final, finalment la mercaderia no es quedarà en el país Perdó, es quedarà, disculpeu, en el país de destí. En el cas de que sigui un règim temporal, doncs ara aquí no es quedarà la mercaderia, voldrà dir que en algun moment aquesta mercaderia retornarà. Estic pensant en aquest règim, doncs, com us deia, de transformació, en el sentit en què rebeu o envieu aquesta mercaderia perquè es tracti en un país extern, un país de la Unió Europea, perquè en algun moment retorni. I, finalment, per exemple, les devolucions, que seria les devolucions que coneixem tots, en el cas que hi hagi un retorn de productes per mal estat o per cancel·lació de comanda o perquè toqués. Finalment, s'importa també les dades dels béns que movem o que inclourem aquí en la declaració de l'intrestat. Es declararà la massa neta, la unitat de mesura, en el cas que sigui diferent del pes. Això també és una pregunta que m'he trobat sovint. A què es refereixen amb la unitat de mesura? Normalment la unitat de mesura per referència són els quilograms, ja ho parla, és la massa neta, però tindrem a vegades productes que no es puguin resoldre en quilograms i, per tant, la declaració d'intestat sí que permet declarar tant unitats, per exemple, com dotzenes, com litres, que és un cas bastant habitual en aquest sentit, com qualsevol altra unitat de mesura, diguéssim, equivalent que poguéssiu fer servir en aquest sentit perquè el pes no fos una unitat, diguéssim, vàlida per informar o per reportar. Finalment, declararem l'import de la factura, és a dir, l'import pel que hem venut pròpiament aquest bé. Després entrarem també una miqueta més en detall. I el valor estadístic. Insisteixo, entrarem més al detall, però l'import de factura no té per què automàticament ser el valor estadístic del bé. I, finalment, com a novetat més important pel 2022, i a tenir molt en compte perquè realment canvia i demana d'una adaptació dels processos i una adaptació del reporting molt important. Fins ara, totes les partides s'indicaven a l'engruix, és a dir, sense diferenciar quins clients o proveïdors havien realitzat les operacions. És a dir, en cas de tenir un enviament d'un producte a diversos clients o rebre un producte de diversos proveïdors del mateix país, aquests es podien englobar i, per tant, ens trobàvem amb una sola partida, encara que poguéssim estar parlant de 10-15 operacions. Per aquest any 2022, això ja no seria possible
perquè el que ens demana la declaració és d'informar quin és el NIF de la contrapart. És a dir, hem de detallar o haurem de detallar cada una de les operacions amb el seu NIF, doncs, de proveïdor de client, NIF, recordem, intracomunitari en aquest sentit. Aquí hi ha una diferència amb el 349 perquè ens podem trobar el model 349, que també entenc doncs, que coneixeu si realitzeu operacions amb la Unió Europea. Finalment, el model 349, que demana, i recalco l'importància, tot i que no sigui avui tampoc l'objecte de la presentació, però de tenir un número d'IVA intracomunitari vàlid, doncs perquè ens estem trobant des del 2020 ja, però sobretot ara aquest 2021, quan han vingut totes les revisions d'IVA. Aquí faig un petit parèntesi, però crec que és un apunt fiscal bastant important. Doncs la importància de tenir i de comprovar que el número d'IVA intracomunitari sigui vàlid, perquè ens hem trobat regularitzacions de l'administració ja en l'exercici 2021, doncs perquè hagin fet una venda sense un número d'IVA intracomunitari vàlid i l'administració reclama aquest IVA i, per tant, és un punt molt important en aquest sentit de validar el número d'IVA intracomunitari vàlid. Això va venir el 2020, però ho estem patint més en el 2021 i 2022. Tanco el parèntesi. Aquí doncs, no és tan important que el número d'IVA intracomunitari sigui vàlid, sinó detallar, però, cada una de les operacions amb cada un dels clients o dels proveïdors amb els que hem tingut l'operació. Això, evidentment, fa més gran el volum que hem de transmetre i el detall que hem de transmetre. Com us deia, abans 10-15 operacions podien quedar agrupades en una sola partida. Ara implicarà realitzar 10 o 15 registres per cada una de les operacions amb cada un dels clients o cada un dels proveïdors. Per tant, novetat més important, insisteixo també que amb els altres canvis i novetats que hem introduït, la importància d'adaptar els sistemes i tant interns de report com, sobretot, informàtics a l'hora de transmetre aquesta informació a l'agència tributària. Un cop més, l'agència tributària sent només encarregada de transmetre la informació als serveis estadístics. Com us deia, abans hem vist a la primera diapositiva, he tornat un moment enrere, com era la declaració en els seus inicis. No ha canviat gaire el contingut, ha canviat en la forma principalment. Doncs aquí teniu l'exemple de com es veu a la pàgina, el model, sobretot per a aquells potser que carregueu un fitxer i no entreu pròpiament en el detall de les declaracions. Doncs bé, hem repassat tots els camps que ens demanen i, com veieu, doncs hi ha un límit de 25 partides aquí per informar, però bé, aquest any on 25 podien ser suficients, 25 es queden de ben segur ben curtes, doncs en cas de tenir bastantes operacions a reportar, doncs perquè, insisteixo, s'ha de declarar amb cada un dels clients i proveïdors amb els que s'ha realitzat una operació. No vol dir que un cop hem acabat 25 ja no puguem informar-ne més, estaria bé, però ens demanaria de fer una declaració addicional en aquest sentit fins a que esgotem totes les partides o tot el que haguéssim d'informar. Com us deia, doncs, el contingut de la declaració ja l'hem revisat. Què és el que es declara? Doncs hem vist el detall del que es declara, però bàsicament, com a resum, es declaren les operacions realitzades en qualsevol país de la Unió Europea, béns amb particularitats, és a dir, hi ha una sèrie de béns, doncs, com veurem ara, que no caldria declarar amb l'intrestat, tot i que puguin considerar-se una venda, i a l'inversa hi ha alguna sèrie de béns que s'hauran de declarar en l'intrestat, tot i que encara la venda no s'hagi perfeccionat. Tenim una sèrie d'excepcions, no les repasso totes perquè la llista és llargueta, però bé, bàsicament, com veieu, territoris una mica excepcionals o específics, nosaltres potser els coneixem, doncs ens toquen més de prop, com les Canàries, Ceuta i Melilla, però doncs amb el mateix
format, diguéssim, doncs tenim territoris d'altres països de la Unió Europea que també, diguéssim, s'igualarien en aquests territoris. Les Canàries, Ceuta i Melilla són territoris excepcionals o específics doncs, que no demanen que siguin inclosos amb l'Intrastat per diversos motius. En alguns casos per ser un règim aduaner concret i específic, com pot ser a les Canàries, o en cas de quedar fora de l'àmbit de l'aplicació de l'estadística comunitària, seria la segona part. Ceuta o Melilla per cas espanyol. Com us deia, tenim diferències en el valor de factura que s'ha d'informar i el valor estadístic. El valor de factura és el més senzill. S'informa el que s'ha venut en euros. No s'inclou l'IVA ni altres impostos. Important també no incloure ràpels o descomptes en cas d'haver estat realitzats més tard. S'inclourien en el cas de fer-ho amb l'exercici o amb el mes en què es reporta. És a dir, que aquí sí, en cas d'haver fet un ràpel sobre un enviament del mateix mes, l'haurem de descomptar, però la declaració, per exemple, no admet valors negatius i, per tant, en cas de realitzar un ràpel a final d'any, aquest ràpel no l'inclouríem dintre de la declaració de l'Intrastat. El valor estadístic, però, ara a canvi, és important que veiem la diferència perquè el valor estadístic hauria d'incloure l'empaquetat, el transport, les assegurances, la refrigeració, tots aquells serveis lligats en el transport que poden o no incloure's dintre de la factura, perquè tinguem un servei o un tercer que realitzi aquesta operació, però la norma d'Intrastat demana informar totes aquestes operacions o serveis annexes a l'exportació que no declararem en el valor facturat, però sí declararem en el valor estadístic. En aquest sentit, bé, entrarem potser una miqueta més al detall al final amb les preguntes, ostres, quin és la importància o com calculo això? Bé, entrarem en el detall perquè finalment el que es demana és que es pugui adequar per donar un valor estadístic més real en aquest enviament de béns. No demana que haguem de dividir el cost del transport entre totes les mercaderies i tots els enviaments que fem, però sí que puguem donar una estimació en aquest sentit. D'acord? I una pregunta important i interessant també és, en el cas de les vendes a particulars, si s'ha de declarar aquestes vendes a particulars. Es declaren les vendes a particulars, important per centres logístics o per, en fi, acords que pugueu tenir de distribució en països de la Unió Europea on realment vosaltres tingueu presència i podeu fer una venda com a no establert, com veiem en l'altre cas, que poguéssiu tenir presència com a empresa espanyola en el país europeu de referència i aquestes vendes, si les realitzeu vosaltres a particulars, també les hauríem d'incloure dintre la declaració d'Intrastat. La gestió del model. La gestió del model és, bé, diguéssim, recurrent, es presenta cada mes. Hem vist abans els llindars, tindrem aquestes declaracions a vegades parcials, però bé, en el cas un cop superat el llindar, cada mes tocarà fer la declaració pertinent, tant si tenim operacions com si no en tinguéssim. Aquí també, a diferència del model 349, que va lligat i ara quan entrem dintre del règim sancionador també veurem quines són les eines que fa servir l'agència tributària per poder comprovar si hi ha hagut un incompliment dintre d'aquestes estadístiques. Ja us ho avanço, que és la comparativa amb el model 349. Aquest model 349 que serveix per declarar les operacions intracomunitàries, només serà necessari realitzar-lo en cas que existeixin operacions. No si l'Intrastat
és important doncs, no oblidar que en cas de no tenir en algun mes de referència operacions a declarar, s'ha de fer igualment una declaració negativa en aquest sentit, amb els mateixos terminis, abans del dia 12 inclòs del mes següent de referència. És a dir que ja haurem fet, espero, totes les declaracions d'Intrastat del mes de gener abans del dia 12 de febrer. Les modificacions, perquè hem de saber que l'Intrastat és un model informatiu que es pot modificar, que aquesta modificació no comporta cap sanció ni cap perjudici i que es poden realitzar fins al tancament de l'exercici següent. Això, diguéssim, que no és un apartat que us trobareu en la llei, però en la pràctica és així. La nostra experiència i en fi, els nostres intercanvis numerosos amb les administracions i amb el Departament de Duanes també, que és qui gestiona dintre de l'Agència Tributària aquest model, ens ha comunicat, insisteixo, potser extraoficialment, però és important perquè a vegades és rellevant, doncs, que fins al mes de febrer de l'exercici següent es poden modificar les declaracions perquè no hi hauria un enviament en aquest sentit de les estadístiques o hi hauria una actualització de les estadístiques en el mes de febrer de l'any següent a l'operació de referència i, per tant, sempre podríem venir-ho modificant. Com es presenta aquesta declaració? L'Intrastat es presenta telemàticament. En tot cas, ja hem vist el paper, però ja ens en podem oblidar, ja no accepten paper en l'agència tributària, més per empreses, ho sabeu molt bé, i què necessitem per fer la declaració? Doncs o bé un certificat digital de l'empresa. Aquí suposo que qui més o qui menys té un gestor, un assessor fiscal doncs, que li fa les presentacions. En alguns casos doncs, tenen un certificat vostre, n'hi ha que no, perquè realment es pot realitzar com a assessor col·laborador de l'agència tributària molts tràmits sense el vostre certificat digital, però en el cas de l'Intrastat aquesta col·laboració, diguéssim, no s'inclou i, per tant, és necessari el certificat digital propi de l'empresa o bé realitzar un apoderament específic, ho fem amb alguns dels nostres clients, doncs, perquè potser no tenim el certificat digital o, en el cas que el certificat digital caduqui, doncs, per poder fer aquestes declaracions en temps i forma i en fi, doncs, tramitar aquest apoderament específic doncs, no té gaire complexitat i normalment doncs, se n'encarregarà l'assessor o l'empresa gestora que correspongui. Bé, passem al règim sancionador perquè a la pràctica doncs, està molt bé poder tenir les estadístiques, com us comentava, són informacions útils pels estats, també informació útil per les empreses. Insisteixo molt en recomanar investigar i veure una miqueta aviam quin tipus d'informació podeu utilitzar vosaltres, però a la pràctica i la realitat, si no hi hagués un règim sancionador, probablement la majoria d'empreses acabarien no complint amb aquestes obligacions estadístiques i, per tant, doncs, és important que hi fem un cop d'ull per saber doncs, què implica el no complir amb aquesta informació estadística que ens demanen. No? El règim sancionador, en aquest sentit, està regulat per la llei 12/1989 de la funció d'estadística pública, perquè recordem que l'Intrastat finalment és una declaració estadística, és a dir, no és una declaració tributària, sinó que té un règim sancionador propi que s'ha ampliat doncs, amb el Reial Decret 1572/93 del Reglament de Procediment Administratiu Sancionador de les infraccions per incompliment de les obligacions establertes en la Llei de la Funció d'Estadística Pública. N'hi ha altres obligacions estadístiques en aquest sentit. Suposo que qui més qui menys també pot haver rebut una comunicació de l'Institut Nacional d'Estadística. En aquest sentit, l'organisme, diguéssim, que imposa aquestes sancions eventualment per delegació doncs, de la funció d'estadística pública és el Departament de Duanes de
l'administració tributària. I així com altres organismes estadístics poden ser una miqueta més laxes en el règim sancionador, com us deia, l'INE, que finalment el que insisteix en el compliment. També sabeu que l'agència tributària no és malauradament tan benèvola i, per tant, en el cas d'incompliment, de ben segur que us podeu trobar amb aquest règim sancionador. Us sonarà potser també aquesta classificació en el règim sancionador perquè és heretada també de la Llei General Tributària. Les sancions o infraccions es divideixen en 3 categories: lleus, greus i molt greus. Amb un rang, diguéssim, econòmic que veieu aquí a continuació, de 60 a 300 per les lleus, 300 a 3.000 per les greus i de 3.000 fins a 30.000 euros per les molt greus. Què s'entén per una infracció lleu? L'enviament, retard de les dades estadístiques quan no hagi causat un perjudici greu per al servei i hi ha una obligació de subministrar-lo, o bé l'enviament de dades incompletes o inexactes que no hagi causat aquest perjudici greu. A la pràctica, el que ens trobem, bàsicament, són infraccions lleus, en un primer terme, per no haver fet la declaració quan tocaria fer-la. O bé, no haver presentat, per exemple, i això és una infracció malauradament també bastant comú, no haver enviat una declaració negativa en cas de no tenir operacions. Per tant, alerta amb aquestes declaracions negatives. L'enviament de dades incompletes és una infracció important, però menys comú en aquest sentit, o menys comú fins ara. És cert que ara també caldrà veure amb tot el detall que ens demanen ara que totes les partides estiguin posant correctament i finalment que el total que estem informant també sigui correcte en aquest sentit. Ara veurem les possibilitats de creuament d'informació que té l'agència tributària per poder fer aquestes comprovacions i fer aquestes propostes de sancions. Infracció greu, de la mateixa manera, no transmetre la informació quan es produeixi un perjudici greu per al servei. En el cas de l'intrestat no es considera un perjudici greu no declarar la informació. Finalment, no són estadístiques que es considerin per l'administració, diguéssim, cabdals i, per tant, per qui no vindrien les infraccions greus. De la mateixa manera, l'enviament de dades incompletes quan sigui un greu perjudici per al servei tampoc es consideraria. Com passem a infraccions greus molt sovint, i més sovint del que malauradament ens agradaria, que és la comissió d'una infracció lleu quan s'hagi estat prèviament sancionat per dues lleus dins del període d'un any. Detallarem una miqueta més això amb els exemples ara més endavant, però subratllat perquè realment fàcil passar a infracció greu a través de l'incompliment d'infraccions lleus en aquest sentit. Infraccions molt greus, recordem, amb un règim sancionador entre 3.000 i 30.000 euros. L'incompliment del deure del secret estadístic, en aquest sentit personalment no m'hi he trobat fins ara, seria més a títol d'altre tipus d'estadístiques en aquest sentit i són sancions, al meu entendre, més per la pròpia administració que per als obligats. La utilització per a finalitats diferents de les estadístiques de les dades personals obtinguts directament dels informants pels serveis estadístics. Això és molt important, no tant per vosaltres, però sí, insisteixo, per l'administració. Per què? Perquè finalment heu de saber que tota aquesta informació que s'està donant com a servei estadístic té una finalitat únicament estadística. És a dir, en cap cas poden fer servir aquesta informació per l'administració per investigar o per tenir cap altra finalitat que l'estadística i, per tant, cap transcendència tributària en aquest sentit. Per tant, són camins separats, la normativa tributària i l'altra la normativa estadística. Per tant, sempre que compliu amb les obligacions estadístiques,
podeu estar tranquils que no vindran a detallar a través de l'Intrastat doncs, quins són els productes i que esteu venent o quin tipus d'operació esteu realitzant, que informeu diferent en l'Intrastat que amb les vostres declaracions tributàries. Atenció al subministrament de dades falses als serveis estadístics competents. No és una infracció que m'hi estigui trobant tampoc habitualment. La resistència notòria habitual amb al·legació d'excuses falses a l'enviament de les dades requerides quan hi hagi obligació de subministrar-les. Finalment, aquí realment, tampoc personalment per sort m'he trobat, doncs perquè en cas d'haver tingut alguna incidència amb l'Intrastat, en el meu cas, en el cas de les empreses que assessorem, doncs ja ens cuidem molt de respondre i d'atendre tots els requeriments, però bàsicament en cas de rebre requeriments per part de l'administració, important atendre'ls perquè no entenguin que es produeixi aquesta resistència notòria, perquè recordem, es tracta d'una infracció molt greu, mínim 3.000 euros. I finalment, igualment que amb les infraccions greus, el mètode més o la casuística més habitual per passar una infracció molt greu, doncs la comissió d'una infracció greu quan ja s'hagin sancionat per 2 infraccions greus en el període d'un any. Aquí veurem una miqueta més al detall ara amb els exemples. Bé, abans de passar als exemples, tenir clar quina és la graduació d'aquestes sancions. En el cas d'incompliment, doncs, un primer incompliment mesuraria aquesta sanció en un 100%, segon 200 i tercer i següents 300. I per l'import, és a dir, aquí, insisteixo, amb els exemples serà més entenedor, per incompliment i per import són 2 tipus de sancions diferents que normalment venen de la mà, poden no venir, però habitualment, en la meva experiència, venen de la mà. I aquí en l'import sí que tenim una miqueta més de graduació. Veurem que tenen diferents casuístiques en cas que estiguem parlant d'una sanció lleu, una sanció greu o una sanció molt greu. Varien els imports. Bàsicament, en cas de ser una lleu, només tindrem una més lleu en el cas de ser inferior. És a dir, que quan parlem d'import és que parlem de diferències de declaracions. Si teniu una lleu més lleu serien 100.000, una lleu menys lleu, menys de 100.000 euros de diferència i, per tant, no hi hauria graduació de la sanció o mesuració de la sanció. Si parlem de lleus menys lleus, doncs les sancions s'incrementen amb un 200%. En el cas d'infraccions greus, doncs els llindars són diferents, però en cas de ser inferior a 400.000 euros ja tenim una graduació del 200%. En el cas de ser inferior a 6 milions d'euros, major 1 milió d'euros, inferior a 6 milions d'euros, gradació del 400%, i major de 6 milions d'euros, gradació del 750%. I en les molt greus doncs estem amb el mateix tram i amb els mateixos percentatges, tot i que afegim també una molt greu, menys molt greu, amb aquestes declaracions inferiors a 400.000 euros, només hi hauria un 100%. Amb els exemples crec que serà més entenedor. Us he posat 2 exemples reals, viscut nosaltres i que hem atès nosaltres. Una sanció lleu per import i incompliment, en aquest cas, inferior a 100.000 euros. Això és una empresa que hauria d'haver declarat a l'Intrastat. Com es va donar l'agència tributària que havia de declarar a l'Intrastat? Doncs per aquesta declaració del 349 o per la declaració del 390, són les declaracions d'IVA, o bé per les pròpies declaracions d'IVA del 303. Finalment, sabeu que l'agència tributària millora els seus processos informàtics i, per tant, creua quanta més informació, cada cop més informació. Quanta més informació, millor per ells. Bé, suposa que també millor per nosaltres en retorn, però bé, a vegades ho hem de patir en aquest sentit i cada vegada innoven més en aquests creuaments d'informació i, per tant, important
recordar, com en el cas que us comento, d'estar atent a aquesta superació d'aquests índexs, perquè, per exemple, aquesta primera sanció que ens trobem, ens trobem amb un incompliment previ. Insisteixo, aquest incompliment previ vol dir que alguna vegada en la vida, diguéssim, de l'empresa ja s'hagi incomplert, diguéssim, una informació estadística i, per tant, en aquest sentit, tenim un tercer ens imposin una sanció de 60 amb 11, però que en ser un tercer incompliment, com vèiem abans, aquesta sanció mínima es mesuri amb el 300% i, per tant, estem parlant d'una sanció de 180 amb 33 euros i alhora també sancionen per un import no declarat. És a dir, a part de no haver realitzat aquest compliment estadístic, també tenim un import no declarat, en aquest cas inferior a 100.000 euros, i, per tant, també afegeixen al paquet aquesta sanció, en aquest sentit. Total de sanció, 240 amb 44. És una sanció que va arribar en repetides ocasions perquè hauríem de declarar el mes de setembre, el mes d'octubre i el mes de novembre i, per tant, fàcil acumular i ostres, finalment és una sanció molesta en aquest sentit i a vigilar perquè és fàcil acumular-les totes en un mateix any. Després, per exemple, us poso un exemple també real d'una sanció greu per import i lleu per incompliment. És lleu per incompliment, perquè, insisteixo, no estaríem, diguéssim, incomplint amb una estadística que causés un greu perjudici a l'administració, d'acord? Per tant, en aquest sentit es categoritzaria com a lleu, però la sanció en si esdevé greu pel fet de no haver declarat un import superior a 250.000 euros. I, per tant, en aquest sentit, passem a totes dues categories, tant amb la sanció per incompliment com amb la sanció per import, amb la categoria de greus. I, per tant, partim ja de sancions mínimes de 352 euros. Aquí, a la mateixa, o tal com vèiem en l'exemple anterior, és una sanció mínima greu, 352, per incompliment, per no haver complert, diguéssim, aquesta informació més de 2 vegades i ens trobaríem amb aquesta graduació també del 300%, però ara partint d'una sanció mínima més elevada, és a dir, partint de 300 euros de sanció mínima. Per tant, l'administració imposa una sanció de 901 euros per incompliment i, a banda, també com vèiem en l'exemple anterior, una sanció per l'import no declarat, en aquest cas superior a 250.000 euros, per tant, un incompliment greu i, per tant, una sanció mínima de 352 mesurada al 200% i, per tant, 601 euros també d'exemple. Això són exemples reals que ens hem trobat amb empreses que ens han contactat per complir l'obligació de l'Intrastat, perquè us asseguro que, en fi, també és fàcil acumular-les en aquest sentit i finalment, serveis d'assessors que puguin tramitar-te i estar al tanto amb això, són inferiors. Torno una mica enrere, com veieu, per veure l'exemple. En aquest cas, per incompliment, seria el tercer incompliment i aquí passaríem una sanció greu per haver incomplert. Bé, perdoneu, aquí vinc a l'incompliment per la comissió d'una infracció lleu quan hagi estat sancionat més vegades i, per tant, tindríem aquesta gradació del 200% perquè, tot i ser inferior a 400.000 euros, partiríem ja d'un 200% de mesuració. Us he fet un exemple que sortosament no hem viscut, però que podria ser perfectament real. Tenir un tercer incompliment, ja veieu que és bastant habitual, cas de realitzar aquest incompliment, però passar a una sanció greu, molt greu en aquest sentit, perquè ens haguessin sancionat prèviament en el mateix exercici per incompliment, en aquest cas, més de 6 vegades, perquè hauríem de tenir 2 vegades, torno també enrere,
Seríem una infracció greu per haver tingut 2 vegades una lleu dintre d'un any, tornaríem a passar una infracció greu per haver tingut 2 vegades dintre d'un any i la sisena, diguéssim, passaríem dintre ja de la següent categoria perquè tindríem doncs, 2 sancions greus i ara una tercera que faria ja doncs, que la següent sigués molt greu. Per tant, atenció perquè, com us dic, per exemple, en el cas concret d'aquest exemple que us poso aquí a l'esquerra, més lleu, el de menys import, es van rebre 6 sancions en l'exercici per no haver declarat per un descuit. Com funciona també la implantació, diguéssim, o la sanció en aquest sentit? Bé, la sanció t'arriba una proposta de sanció i tens, doncs, una imposició de sanció en aquest sentit, que és la que començaria a comptar doncs, amb l'exercici un cop esdevingui ferma doncs, per estar sancionat. És a dir, com a mínim, el fet de rebre 6 sancions en el mateix exercici no faria ja passar una molt greu, però sí faria que l'any següent fos cabdal que hi hagués una revisió de l'Interestat per no tenir cap més sanció perquè ja es podria considerar com a molt greu. Com us deia, novetats ja les hem vist una miqueta, però bàsicament doncs, el codi de país de la mercaderia, d'origen de la mercaderia, com hem vist, és només per les exportacions, però important doncs, tenir-lo en compte a l'hora d'incloure dintre del model. Incloure el número d'IVA intracomunitari del client o del proveïdor, en aquest cas. Us he deixat aquest codi que serà interessant o crec d'utilitat, espero, per alguns de vosaltres. És un codi genèric que s'aplica doncs, en cas de tenir clients particulars que no tinguin número d'IVA intracomunitari o algun tipus de client específic o proveïdor específic que per la particularitat del país no vingui obligat a tenir un número d'IVA intracomunitari. Però això sí, s'ha d'incloure igualment, i aquí una mica el que us deia, les diferències entre aquests models 349, el model d'IVA amb l'Interestat, doncs en cas de realitzar compres o realitzar vendes també particulars de la Unió Europea, això potser no vindria dintre d'una entrega intracomunitària, però sí vindria dintre de la declaració de l'Interestat. Tenim els codis Incoterms, nous codis, per tant, tenir-los en compte per la declaració, i nous codis de tipus de transacció també, doncs, a tenir en compte, sobretot per la transmesa del fitxer. Solucions d'adaptació. Important, doncs, com comentava abans, nosaltres som un despatx d'assessorament fiscal i legal, però amb la particularitat doncs, que hi donem una volta, sobretot, amb els processos d'innovació, molta empresa informàtica i fem nosaltres pròpiament també desenvolupaments a mesura que són molt útils en molts casos. Aleshores, bàsicament, doncs, com ens adaptem a tots aquests canvis? Bé, el mitjà de transmissió més habitual fora de realitzar aquest formulari que hem vist abans manualment, cosa que, en fi, pot valer per a algunes partides, però veient que ara doncs, aquestes partides són més complexes i més detallades. Finalment, recomano molt poder fer servir els sistemes electrònics. En aquest cas en tenim 2. Un és l'Edifact, que és un estàndard, diguéssim, mundial, per tant, val sobretot per exportacions i importacions tradicionals, és a dir, fora de la Unió Europea, però en aquest cas també és vàlid per realitzar l'Interestat. És, per tant, un format acceptat per l'agència tributària, però depèn que la configuració en la base de dades o en la configuració de la informació en aquest sentit estigui ben tractada, doncs perquè si no informem del pes o no informem de la nomenclatura o del tipus de transacció que estem realitzant dintre de cada una de les operacions, doncs difícilment podem fer la transmesa de la informació correctament i, per tant, que ens doni error aquest enviament. Té la particularitat de que pocs programes informàtics estiguin adaptats, ERPs, les sigles del programa de gestió pròpiament. No sé si algú coneix o treballeu ja pròpiament amb SAP, amb NetSuite, Business Dynamics o Odoo, que són, diguéssim, els softwares més adaptats tant per comptabilitat com logística,
perquè és veritat que és una declaració que cau una mica entre mitges i, per tant, serien els més adaptables en aquest format EDIFACT o que poden treballar amb aquest format EDIFACT. Finalment, la segona opció, que és la que, per exemple, treballem nosaltres, que és el CSV, és bàsicament un format similar a l'Excel, que és molt adaptable en aquest sentit, per tant, el podem fer servir en base a la informació que ja rebeu fins ara, evidentment acceptat per la EAT, molt àgil en la transmissió dels grans volums i que evita errors en aquest sentit a l'hora de reportar. No? Per tant, estem acostumats, i si ho fem per clients que no tenen la possibilitat de poder fer aquesta transmesa automàticament i, per tant, ens envien aquests reports que puguin treure del seu programa i nosaltres els adaptem en el format que demana l'Agència Tributària per poder transmetre l'Intrastat en aquest sentit. Com us deia, les possibilitats, diguéssim, són tant en intern, per l'adaptació d'aquest software comptable, si ho permet, aquí que hi hagi la possibilitat i que el cost sigui raonable. Evidentment, no s'esperen, perquè és veritat que són canvis que han vingut ara i molt importants i no venien havent-hi de molt rellevants en l'Intrastat en aquest sentit, però sempre s'ha de preveure que la normativa canvia i, per tant, que cada vegada que hi ha un nou requeriment en aquest sentit, s'hauria d'adaptar aquesta solució als nous requeriments. Això sí, el tenir-ho a casa, diguéssim, aquesta internalització, permet un control intern i facilita l'auditoria de processos en aquest sentit, tenir-ho internalitzat. Per altra banda, l'externalització d'aquest servei o d'aquesta transmissió de dades us dona a vosaltres una flexibilitat, diguéssim, en aquest sentit, per no venir obligats a adaptar completament el sistema, d'acord? I, per tant, és més adaptable en aquest sentit. És adaptable perquè ho adaptem nosaltres, en aquest cas, i, per tant, podem agafar la informació que teniu i tractar-la de la manera que toqui per poder realitzar aquest enviament d'informació. I un aspecte molt important també, sempre destaco, que és l'externalització del risc. Ja veieu una mica el règim sancionador i fàcilment podem estar amb sancions importants. Clar, el fet de tenir un prestador extern que realitzi aquestes declaracions fa que vosaltres no tingueu, digueu, aquesta responsabilitat, perquè el Departament d'Administració hi passi res abans del dia 12 i no es puguin enviar aquestes declaracions. Finalment nosaltres tenim aquest servei que no falla, perquè per això estem varis en el departament i, per tant, tenim això molt pautat perquè tot es faci en temps i en ordre i, en cas que no es faci, tenim una assegurança que cobriria, diguéssim, l'imposició d'aquestes sancions. I això seria tot per la presentació. Moltes gràcies i bé, un plaer i mirem ara qualsevol consulta que pugueu tenir i qualsevol pregunta que sorgeixi. Per això estem. Molt bé, Guillem, moltes gràcies per la concreció de la teva presentació. Hi ha persones que ens estan escoltant i que tenen preguntes, així que aprofitem aquests 15 últims minuts per fer-te-les. Ens pregunten, NIF contrapart només per les exportacions? No, tant exportacions com importacions. Perfecte. Per tant, és important que tinguem també aquestes dades ben omplertes, justament, perquè demanen aquesta informació detallada. Com s'han d'incloure els preus de transport, assegurances, etc. en el valor estadístic? Bé, això ho hem comentat breument, però com us deia, finalment el que es tracta és de tenir pròpiament
una informació, poder transmetre aquesta informació, difícilment passaríem a un règim sancionador en aquest sentit pel fet de no detallar exactament quins són els preus del transport al cèntim, però sí és veritat doncs, que en cas, sobretot, doncs, aquests preus de transport perquè incloguin refrigeració, etc., siguin molt importants. Bé, en casos en què és molt difícil de mesurar o d'establir, com a exemple, hem agafat o per volum de transacció i ho hem dividit pels costos de transport i ho hem afegit doncs, a cada una de les operacions, o bé, inclús en alguns casos una mica més específics, ho hem vist per distància o per operació, però sí que cal informar-ho. Ens comenten també, les modificacions així s'ha canviat? Abans era fins al 30 d'abril, ara és fins al 28 de febrer? Correcte. Sí, finalment, si hi havia modificacions, bé, això, insisteixo, no està en cap llei escrit, però finalment es poden fer aquestes modificacions, no estan imposant sancions en aquest sentit, sobretot en cas de no tenir completes les estadístiques o bé de detectar alguna diferència en l'import, però per prudència jo recomanaria no esperar el 30 d'abril pel que ens comenten, doncs, el 28 de febrer encara seria vàlid per modificar declaracions de l'any anterior, per tant, encara podríem apretar alguns dies, però no gaire més. No recomanaria esperar gaire més. Una mica amb la línia que estàs dient, diu, sempre sancionen si has presentat la declaració uns dies tard. Seria una infracció lleu? Bueno, com us deia, és una infracció lleu presentar-ho tard sempre que no hi hagi un incompliment d'aquesta obligació agrupada. És a dir, en el cas en què et passi durant l'any en curs no hi ha problema, però cal recordar, i és molt important, doncs, que en el cas d'haver tingut 2 o 3 errades en un any i que normalment doncs, el període de sanció té un transcurs perquè tens una possibilitat i una finestra de recurs, doncs si no l'esgotes és possible que estiguis sancionat en l'any següent i finalment et trobis amb una infracció greu quan realment potser has fallat només una vegada en l'any. No? Per tant, no sempre és una infracció lleu i s'ha d'estar al tanto amb aquest incompliment, sobretot amb els que tenim acumulats també. Ens pregunten també sobre la informació. Diu, la informació sobre el país d'origen s'ha de considerar només origen del producte acabat, oi? És a dir, si jo compro porc belgues, el sacrifico i venc peces càrniques, entenc que la declaració s'ha de posar origen espanyol, no belga. És correcte? No seria correcte. En aquest cas, justament, s'hauria de donar l'origen de la mercaderia inicial, en aquest sentit. És a dir, finalment, és cert que vosaltres faríeu un tractament, en el cas concret s'estaria realitzant un tractament aquí d'aquesta matèria primera i és veritat que aquesta matèria o aquesta nomenclatura seria diferent, ja no estaríem parlant de porcs en aquest cas, sinó potser de carn tractada, però en aquest cas l'origen de la mercaderia s'hauria d'indicar l'origen de la mercaderia primària, és a dir, d'on prové aquesta mercaderia. En aquest cas, Bèlgica. Els canvis de codis Incoterm i els tipus de transacció, ens podeu passar un llistat o no ho podem trobar? I tant. Doncs mira, com comentàvem abans, Eva, ho afegiré a la presentació. No els he volgut posar perquè no era una diapositiva gaire interessant perquè implicava llegir tots els codis i ho inclourem a la presentació perquè els tingueu presents. T'agraeixo, Guillem. Diu, en cas d'empreses comercials, comprem i venem la mateixa partida a diferents països comunitaris, quina seria la naturalesa de la transacció? Quan diu comprem i venem... Espera, he vist la pregunta aquí. Sí, Comprem i venem la mateixa partida a diferents països comunitaris. Quina seria la naturalesa de transacció? Doncs hauríem de diferenciar les que són expedicions i les que són introduccions, en aquest sentit. És a dir, hauríem de separar això, les compres d'aquests productes en aquests països europeus, veure si superem aquests llindars, si superem aquests llindars, realitzar la declaració corresponent d'introducció i, per altra banda, veure quina és l'expedició, el volum d'expedició en aquest sentit. Però sí, encara que es tracti d'una empresa comercial, que no hi hagi un tractament, no hi hagi una producció, no hi hagi pròpiament, diguéssim, tracten el producte, també serien obligades a declarar a l'Interestat.
Guillem, tal com has comentat, s'ha de detallar de cada proveïdor o client cada factura? No es pot englobar? Això és molt important i és el canvi principal per aquest any. És el que fa doncs, justament que vinguem obligats doncs, a canviar el mètode d'enviament. Fins ara es podia englobar per país i per mercaderia. Ara demana un detall del número d'IBAN comunitari de cada un dels clients i dels proveïdors. I cal recordar que aquesta informació la facilitem també a l'agència tributària a través del model 349. Per tant, una de les qüestions que ens plantegem, sobretot en quant al compliment formal, entenem que serà una sanció lleu en aquest sentit, però el compliment formal de les obligacions estadística és justament que puguin comparar, diguéssim, aquesta informació i aquest detall que donem sigui el correcte i sigui el que toca. Perquè comentava abans que aquesta informació estadística és secreta, és a dir, secreta per l'administració i, per tant, ells no la poden utilitzar per sancionar-te amb qualsevol declaració que hagis realitzat o no hagis realitzat tributària, però a l'inversa sí. Per tant, si tens una declaració tributària on te dones informació doncs, de les teves exportacions i importacions, i insisteixo, és la manera on te sancionen per l'incompliment d'aquestes, de la presentació de l'Intrastat. En l'altre sentit sí que funciona, és a dir, si ens deixem de declarar amb un 349 una operació, no la poden agafar de l'Intrastat per dir-te que toca fer-ho, però en el sentit contrari sí. Per tant, tenint el detall en el model 349, és possible doncs, que hi hagi verificacions en aquest sentit de que s'hagin inclosos tots els detalls. Clar, però ens diuen, però si un client té 4 factures al mes, sí que es declaren englobades per aquest client i per codi de referència. Ho entenc bé? Correcte, sí. En aquest sentit, sí. Quan parlem d'englobar, englobar per proveïdor i per client en un mateix mes, sí. Però certament no en el cas que teníem englobar fins ara, doncs, que era més senzill. Doncs ara s'ha de detallar, diguéssim, cada operació que es fa amb cada client o proveïdor en la seva totalitat del mes. Doncs això. Es pot declarar també partida per partida, que a vegades també és una pregunta que m'he trobat, perquè també a vegades és més fàcil en aquest sentit també declarar factura per factura i tenir, diguéssim, una diferència entre... És a dir, en comptes d'englobar-ho, si teniu aquesta càrrega administrativa, doncs finalment si teniu un report de logística per cada factura, també es pot separar i es pot donar el detall. Ens diuen també, he presentat el període gener 22, però NIF contrapart només ho hem posat amb les exportacions. Puc modificar el presentat per fer-ho correctament? Sí, de fet, recomanaria modificar-ho. Com us deia, tenim modificacions a realitzar fins a final d'exercici, però sí que és veritat doncs, que per evitar o per comprovar que tot el que s'hagi posat correctament, sobretot perquè vèiem aquestes sancions amb l'incompliment per l'import, és a dir, aquí s'entendria que s'ha complert amb la informació, però es podia entendre que no s'ha complert correctament. No és una sanció gaire habitual i, per tant, això ho podem fer fins al mes de febrer de l'any següent, però sí que és veritat que per import, no, en cas de que no s'hagi informat l'import correcte, doncs perquè no hagi posat la informació correctament per no haver informat aquest NIF, doncs sí, recomanaria verificar-ho en aquest sentit. Hi ha accés amb els formularis penjats, per tant, si hi ha qualsevol dubte, ja també ho inclouré a la presentació perquè hi tinguin accés. També ens pregunten si són acumulables les sancions imposades d'un any a l'altre. Acumulades d'un any a l'altre, no. És a dir, partim de net, és a dir, són acumulables els incompliments. Això sí, és a dir, un cop ja has incomplert diverses vegades, d'aquest incompliment no te'n lliures. Les sancions, si es refereixen a les vegades, diguéssim, que has incomplert en aquest sentit o que t'han imposat una sanció per passar de categoria de lleu a greu i de greu a molt greu, són acumulables només en l'any natural. És a dir, en cas de que m'hagin sancionat 3 vegades en l'exercici corrent, hi han de ser sancions fermes. I, per tant, per això a vegades, el que us dic, ens hem trobat empreses que potser un any no ho han seguit gaire bé, han rebut sancions, s'han posat en contacte amb nosaltres, ho hem tramitat, i és a l'any següent on ens hem trobat la importància de realment transmetre la informació correctament
perquè en cas d'incompliment en aquell any específic ja estàvem parlant d'una secció greu o molt greu en alguns casos, doncs per haver acumulat de l'any anterior, però a l'any següent, totes aquestes sancions que fan que aquell any sigui, en fi, red line. Ens pregunten també sobre el model 349. Diu, no té per què coincidir amb l'Intrastat o ja que l'Intrastat agafa informació dels albarans i el 349 de les factures, oi? No té per què, però sí que és cert que, bé, en el detall hi ha un valor estadístic, però hi ha un import de la factura. Aleshores, si és cert que hi ha algun tipus d'operació doncs, que, com deia, que es pugui donar un albarán, però hem de recordar que en principi la normativa tributària diu que des del moment en què es realitza la transferència de la possessió hi ha una obligació d'emetre factura. Per tant, teòricament, si hi ha una obligació d'emetre factura, hi ha una obligació de reportar-ho en el model 349 i de declarar-ho en l'Intrastat. Per tant, va més de la mà que no ens pensaríem en aquest sentit. Només per confirmar, a les importacions no hem de reflectir el país d'origen a la declaració? Correcte. Només és en el cas d'exportacions. Confirmat. Tenim una matxacada. A veure, anem a mirar. Tenim una matxacada de la Lídia. Lídia, espera, obrim micro, si vols. A veure, Lídia. A veure, la Lídia Vilas. Hola, Lídia. No sé, igual ha aixecat la mà. Només volia fer una pregunta. Doncs endavant, Lídia. Lídia? Mira, la Lídia ens ho... ja l'ha feta. Diu que ens està dient el xat que ja l'ha feta. Perfecte. Doncs la veritat és que ja no hi ha més preguntes. Se'ns acaba el temps, també. Guillem, ja veus que hi ha dubtes sobre el tema. Així que si voleu, nosaltres tenim un e-mail a Prodeca que gestionem tant en Marc com jo, que és l'e-mail de consulta@prodeca.cat. Tots els que esteu assistint ens podeu enviar els vostres dubtes i nosaltres te'ls farem arribar, Guillem, si no et sembla malament. Així doncs podrem resoldre el que hagi quedat pendent. Teniu tot i així el que és la presentació, que crec que també us ajudarà molt a aterrar tot el que ens has estat explicant, Guillem. I bé, ho hem de deixar aquí. Moltíssimes gràcies a tots. Us volia dir, abans d'acabar, també, perquè tenim una altra formació el dia 25 amb un company d'en Guillem Reixac de Delvi, també. És una formació sobre innovació al sector de l'alimentació, com materialitzar una idea, que també és superinteressant. Es fa amb Delvi Law i també amb Roca Salvatella, que és una consultoria de màrqueting en línia molt puntera, que potser algú de vosaltres ja coneixeu. Es fa el dia 25. Us deixo ara, us deixaré l'enllaç. Mira, copiem. Us deixaré l'enllaç al xat per si li voleu donar un cop d'ull i si us interessés el tema, perquè realment és força interessant el tema. I bé, moltíssimes gràcies a tots per assistir. Espero tornar-nos a veure. I, Guillem, moltíssimes gràcies per la teva intervenció. Fins aviat. Moltes gràcies a vosaltres. Adéu. Bon dia. Adéu.